per l'altra. Es separa perquè es considera a si mateix millor. I això ho ha percebut la resta d'espanyols. I se n'ha donat. I per això hi ha un cert sentiment d'animadversió. És cert el que deia el Gracián. Però és que sempre totes les independències s'han produït sota aquesta matriu. És a dir... Això no invalida la meva anàlisi. Exacte, però vull dir, al capdavall, si els nord-americans es van independitzar de la corona britànica, era justament perquè se sentien, si no superiors, que haurien millor. Si els cubans es van independitzar dels espanyols, exactament igual. I si els irlandesos ho van fer dels britànics, doncs també per això. Per tant, aquí vull dir, és una tendència i una lògica que sempre passa. Respecte a la versió que parlava Graciano Palomo, jo també n'estic fart d'Espanya, Palomo, ja ho saps. De qui? D'Espanya, evidentment. De qui, de qui? D'Espanya! Aleshores, la versió, com li deia Unamuno a Joan Maragall, la versió és mútua, li deia. I no és d'ara, és de fa molt de temps. Perquè, entre altres coses, i tu saps perfectament, la política catalana sempre, d'una manera o una altra, aquest conflicte ha condicionat la política espanyola. I el fet de ser, per exemple, parlaves dels teus fills, quan està Yale i l'altre està a Londres, això no els deixarà de ser espanyols, no els farà deixar de ser espanyols, ni molt menys. I avui en dia, la humanitat, en definitiva, no va cap a la uniformitat. En tot cas, va cap a la construcció d'entitats polítiques més nombroses. Fa 100 anys, ho sabem tots plegats, hi havia 90 estats, ara n'hi ha prop de 200. Per tant, la tendència, diguem-ne, que és aquesta. Però jo voldria retornar un moment